Construcció d'una línia del temps. Som-hi! Per a construir la nostra línia del temps necessitarem regla i goma, evidentment un llapis, paper milimetrat o quadriculat ja ens serviria, rotuladors que siguin de punta fina per poder rotular i colors, a ser possible, doncs colors de llapis, però pot ser també un rotulador. Ens proposen construir una línia del temps de l'Àndalus, de les seves etapes, i ens han donat aquests fets: conquesta, emirat, califat, etc. I cada fet té unes dates concretes. Com ens plantegem construir aquesta línia del temps que va des del 711 fins al 1499? El primer pas per plantejar com farem la nostra línia del temps perquè volem, evidentment, que estigui a escala, serà calcular quants anys abasta la nostra línia. Sabem que la data més antiga és el 711 i la més recent la 1492. Doncs restem aquestes dates, la més antiga i la més recent. I en aquest cas ens donen 781 anys. Arrodonim i són uns 800 anys. Ja sabem que hem de fer 800 anys. Tenim un full quadriculat i hem de pensar per cada quadradet quants anys aplicarem. I en aquest cas considerem que un quadradet seran 25 anys. Comencem a l'any 700, un quadradet 725, 50, 75, 800 i així successivament fins l'any 1500. Aquí ja ens hi cabrà la nostra línia del temps. Ara, l'únic que hem de fer és marcar les dates que tenim de cada etapa, 711, 756, 929 i així successivament, marcar-les i fer una línia per tancar cada etapa. I en aquest quart pas, ja l'únic que haurem de fer és col·locar els noms de cada etapa, rotular tota la línia i pintar-la. Aquí tindríem la nostra línia del temps a escala i perfectament rotulada.